Hola, bona tarda. Ens trobem enmig d'una fortíssima tempesta que porta un parell d'hora clavada ben a prop d'aquí a Mollet del Vallès, on ha tingut lloc aquest tornado. Realment estem tenint un episodi trepidant i avui donar la informació meteorològica aquí a Catalunya semblarà pràcticament donar el temps a Amèrica, Estats Units, perquè realment parlar de tants tornados en tan poca estona i en llocs habitats doncs no és habitual a Catalunya. Per què passa això? Doncs bé, no és que ho vulguem relacionar ni molt menys amb canvi climàtic, perquè hi ha gent que ens està dient és que això no és normal, el clima està canviant, el temps està boig, i sempre caiem amb aquest tòpic. Una mica desmentir-ho, perquè, lògicament, si això durant 10, 20 anys seguits ens trobem que cada vegada tenim més tornados, potser sí que podem afirmar-ho. Però si de forma casual, de tant en tant, tenim episodis, hem de dir que a Catalunya de tant en tant, doncs això passa. Per exemple, al setembre de 1982, davant de la platja de Caldetes, al Maresme, hi havia 5 tornados a l'hora. Aquestes 12 últimes hores hem tingut fins a 9 mànegues i tornados. D'aquestes 9, 3 han sigut tornados, és a dir, que han arribat a terra i han sigut de l'escala Fujita, doncs de nivell 0 o 1, nivell 1. Per tant, és un tornado de baixa intensitat, però que provoca doncs, aquests mals que estem veient aquí al meu darrere. Observin doncs, aquest pipinyer totalment arrencat de soca-rel enmig d'aquesta tempesta que està aquí a la zona de la Conreria i com hi ha hagut doncs, molta afectació urbana, però molt delimitada. No hem de pensar que aquí a Mollet del Vallès està tota la ciutat col·lapsada o tota la ciutat ha vist això, ni molt menys. Aquí al costat hi ha 4 cases o 4 carrers que ni s'han adonat del que ha passat. Però les cases, aquestes aparellades en filera que tenim aquí al nostre darrere, ens donen fe doncs, que l'episodi de tempestes, d'aquests tornados, han sigut severes i, efectivament, doncs, han enderrocat aquests murs i han provocat doncs, realment mals. Ho estem veient doncs, com aquestes cases són les més afectades. Veiem un recull d'imatges de les millors que hem rebut de molts dels vostès, dels espectadors, perquè alguna d'aquests tornados són realment espectaculars. Per exemple, aquesta de la zona del Prat de Llobregat, ahir a la tarda. També va haver tornados cap a la zona de Sant Boi, aproximadament Gavà, que van afectar uns hivernacles. Estem veient aquests arbres que han caigut aquí a la zona de Mollet del Vallès, davant de Mossos d'Esquadra. Hi ha altres fotografies d'aquestes trompes, d'aquests embuts que pengen dels núvols i que es formen en tempestes molt severes. D'alguna manera, quan dintre del núvol de tempesta hi ha com un corrent ascendent molt violent cap amunt, es forma com un buit i a sota d'aquest núvol de tempesta es forma un repolí que puja cap amunt. L'efecte de la banyera, quan traiem el tap i es forma aquell remolí cap avall, doncs el mateix però cap amunt. És a dir, dintre el núvol, com si traguessin el tap i de cop i volta es forma aquest tornado que realment és violent. Són tornados, en general, que no corresponen a multicèl·lules, perquè a la zona d'Amèrica tots els núvols giren en consonància amb aquests tornados tan i tan violents. En aquests moments doncs, està plovent amb intensitat, sobretot cap a la zona de la Conreria, cap a la zona del Baix Maresme, Barcelonès, també cap al Berguedà, alguns sectors de la Catalunya central, nord de Tarragona. Déu-n'hi-do, quina gota freda que estem tenint. Veiem al Meteosat com ha evolucionat la seqüència d'aquesta borrasca. Primer aquestes pluges que han deixat fins a 90, 100 litres alguns sectors d'Osona, també, per exemple, cap a Sant Hilari Sacalm, 102 litres a Sant Llorenç d'Hortons, cap al Penedès també ha plogut molt les últimes hores, 50, 70 litres en punts de la costa prelitoral, per tant, molta aigua, però insistim, molta aigua arran de mar, no pas a les capçaleres dels rius, perquè cap al Berguedà, cap al Pirineu han caigut 20, 30, 40 litres per metre quadrat. Van bé, però llàstima que hagi plogut tant i tan a prop de la costa. Així s'han mogut els núvols, la pertorbació està realment enfront de les costes catalanes. Observin com gira, és pràcticament un petit cicló, i ens trobem a l'ull d'aquest cicló, com si estiguéssim a l'ull de l'huracà, amb aquestes tempestes que es formen i que són molt violentes. En el radar veurem molt bé com les pluges més intenses estan clavades cap al Maresme, la Selva, sobretot, com dèiem, la Serra de Marina, la Conreria. Estan provocant que baixin les rieres també cap al Maresme, algunes tempestes cap a Berga, cap al sud del Pla de Lleida i cap a l'interior i nord de Tarragona. Atenció aquesta nit, que les tempestes van cap a Girona i aiguats de 50-100 litres al Rosselló i Catalunya Nord. Per tant, en el mapa de la borrasca dels isobàrics, observin com la pertorbació a partir de demà comença a marxar. Demà la pertorbació comença a marxar ja cap al Golf de Gènova i demà tindrem un canvi radical cap a bonança. Tarda complicada, ruixats, tempestes, atenció, encara hi ha risc d'algun fenomen violent, d'alguna mànega, algun tornado, preferentment al centre i nord de la costa catalana i puntualment al prelitoral.
a partir d'aquesta nit també cap a la Catalunya Nord. Demà més clarianes, demà un matí ja amb poca pluja, pràcticament cap, i a la tarda fins i tot demà bastant més sol, amb temperatures que poden pujar una mica respecte a avui. Per tant, demà la situació es tranquil·litza molt, però atenció a les pròximes 12 hores. Fins al vespre a la nit hi ha risc de tempestes fortes o molt fortes, segons avís del Servei Meteorològic de Catalunya, amb pedregades i efectes adversos. Al País Valencià i les Balears, doncs el temps avui vindrà marcat també per la variabilitat, ruixats, tempestes, per què no, també algunes mànegues, aquests fenòmens tan violents. I demà el temps es tranquil·litza, amb sol al País Valencià, i també grans clarianes a les Illes Balears, tot i que a les illes encara pot quedar algun ruixat cap a Mallorca i Menorca, temperatures més altes que les d'avui. Pel que fa al mar, maror, forta maror, atenció a aquestes mànegues que es poden presentar també, per tant, Déu-n'hi-do, quin festival, quina seqüència de meteorologia estem vivint aquests dies. Pel que fa a demà i demà passat, ja la borrasca se'n va, però ens arriba una altra de cara a diumenge. Per tant, dissabte a la tarda i diumenge, més ruixats al centre i nord de Catalunya, que podrien deixar alguna pedregada cap al Pirineu. I a la resta s'aguantarà. Els matins al cap de setmana s'aguantarà. Les temperatures en tendència a baixar i potser dilluns tindrem més pluges arreu de Catalunya. Abans d'acabar, des d'aquí a la zona del Mollet, una de les zones afectades per aquests episodis de tornados increïbles que hem tingut últimament aquí a Catalunya, doncs comentem el temps que està fent a Caral, en forma de càmeres exteriors. A Caral la temperatura realment és suau, estava plovent molt al Berguedà. Passem a un altre punt de contacte de la Costa Brava, Sant Feliu de Guíxols, on la temperatura també ratlla els 20 graus i la mar està bastant picada. També hi ha pluges fortes en aquest sector del sud de la Costa Brava. Pel que fa a Barcelona, la tempesta molt forta cap al Barcelonès Nord, cap al Besòs, cap a la Vall del Mogent, la Conreria. Temperatura d'uns 23 graus en Xafogó. I acabem més a la zona sud, un altre indret de Catalunya, on també el temps ens està donant aquests ruixats, aquestes tempestes, en definitiva. Que el temps he marcat per l'episodi de tempestes fortes o molt fortes. De cara a les pròximes hores, atenció, fins a la nit això no passa, i demà canvi de temps, cap a bonança, i s'acaba aquest episodi excepcional que ens dona tant de parlar en aquestes últimes hores aquí a Catalunya. Això és tot. Bona tarda des de Mollet del Vallès.